El Consorci d'Aigües de Tarragona, a fi de millorar la qualitat de l'aigua, implementa un filtrat encara més fi i precís. El filtrat amb carbó actiu granulat. El procés funciona de forma similar als filtres de sorra, però l'aigua, en lloc de travessar 1 metre de sorra, travessa 1,5 metres de carbó actiu. El carbó actiu té unes propietats sorprenents. Gràcies a la seva microporositat, un simple gram té una àrea superficial aproximada de 1.000 metres quadrats. Per això, el carbó actiu posseeix un enorme poder d'absorció i filtrat. El resultat és una perfecta eliminació de metalls pesants i compostos orgànics, cosa que es tradueix en una substancial millora del color, gust i olor de l'aigua. I aquí acaba el procés de potabilització.